voleu conèixer el nostre institut? Seguiu-nos que us ensenyarem. Benvinguts a l'Institut d'Agulla. Aquest és el nostre passadís de primer i segon d'ESO. Veniu que us ensenyarem les aules. The part 2, question 2 in your English exam with us. Aquí trobem la biblioteca. Crec que estan fent classes. Al costat de les classes trobem els departaments i l'aula dels professors. En aquest primer pis també hi ha aules específiques. Tenim l'aula de dibuix i l'aula d'informàtica. Laboratori i tecno. Ara ens trobem en el passadís de tercer, quart i batxillerat, on els de segon no hi podem baixar excepte si anem a l'aula d'informàtica o d'idiomes. Veniu, veniu. Aquesta és l'aula d'informàtica. Aquesta és informàtica 2. En aquest institut, a la planta baixa, tenim Conselleria, direcció i secretaria. Veniu, veniu. A la dreta tenim direcció, que ens poden ajudar per si tenim algun problema. Al costat tenim secretaria, per atenció administrativa. A l'esquerra tenim conselleria amb en Lluís i la Rosa, que li podem demanar material, fotocòpies o trucar pares. Aquest és el nostre pati. Aquí fem educació física, sortim al pati i fem classes fora de l'aula. Aquí a l'institut també tenim cafeteria i la Charo i l'Aurora ens fan unes pizzas i uns entrepans boníssims. Anem-hi! En el pati també tenim no, on els de tercer i quart es treballen setmanalment. Aquest és el nostre gimnàs on venim a fer educació física. Aquests són els lavabos i aquí està
vestido per col·locar l'educació física s'acabi de canviar. En moltes ocasions venim a fer la classe d'educació física aquí al camp de futbol de Can Borrell, que està al costat de l'Institut Sagulla. Durant l'ESO, els alumnes realitzen excursions, esquiades, colònies i viatges a fin de curs. També realitzem diferents crèdits de síntesi. Celebrem diades especials com Carnaval, Diada de la Pau, Nadal,